Un del tipus de preguntes interessants per matemàtiques o per ciències física és preguntes calculades. Anem a crear una pregunta calculada. Crear una nova pregunta i fem una pregunta calculada simple, per exemple. I hem afegit. Una pregunta calculada ens permet posar un enunciat en el qual hi hagin valors que es varien d'un alumne a un altre i tenim diversos valors que els hi permeten fer. Fem una senzilla, per exemple, l'àrea d'un rectangle. Aquí en l'enunciat hem de posar-li la pregunta que li preguntarem a l'alumne que ha de respondre. Calcula l'àrea d'un rectangle que té com a base. I ara aquí la diferència està en aquest punt en què en lloc de posar-li nosaltres un valor determinat, li posarem una variable. Per dir-li que és una variable, l'hem de posar entre claudàtors. Per exemple, la base li posarem B, si volem posar unitats, podem posar unitats, i una alçada de H, per exemple. I ja tenim aquí dos variables. Ens diu que aquí hi ha un espai massa i aquí li falta un punt final. Posarem centímetres també perquè així ens sigui més adequat. D'acord? La resta d'opcions són com les de sempre, si està disponible, puntuació, la retracció general, i aquí li hem de posar la fórmula. La fórmula que nosaltres hem de fer és la base per l'alçada. Per tant, posarem la base per l'alçada. I aquesta és la resposta. Qualificació d'aquesta resposta serà el 100% perquè serà la resposta correcta. I aquí si volem que tingui una tolerància, és a dir, que els alumnes es puguin equivocar una mica o no. Podem posar-li un 0,01 en relativa respecte a aquest valor, a 2 decimals per defecte, i ja tindríem aquesta funció. El que hem de fer és que agafi i busqui aquests valors i en generi uns quants. D'aquí li hem de dir que cerca els comodins a les respostes i ell mateix ens haurà buscat els dos valors. Aquí ja ens ha buscat i ens ha de dir quants valors volem generar. Per exemple, nosaltres generarem 20 valors diferents i li direm, per veure que ho ha fet bé, ens ne mostri dos. D'acord? Això el que fa és que ell mateix genera com 20 preguntes, iguals però amb 20 valors diferents d'aquests que nosaltres hem posat. I per tant li direm que des els canvis i continuï. Des els canvis, ja està. Aquí, ara nosaltres hem desat els canvis, ell hem d'afegir, els hem de generar primer abans que dels canvis, dient que generi aquests 20 valors, es torna a començar al principi de la pregunta i ell ha generat 20 valors i dient que ens n'ensenyi doncs 2. D'aquests 20 valors, aquí nosaltres ens n'ensenyarà 2. Un conjunt és el conjunt 20, el 19 i així successivament. Si haguéssim posat que ens mostrés els 20, ens hauria posat els 20 valors que nosaltres hem generat. D'acord? I per tant ara nosaltres ja podem desar els canvis de la pregunta. Ja tenim aquesta pregunta generada. Nosaltres acabem de generar una pregunta que ens diu l'àrea d'aquest rectangle que acabem de fer. Ja tindríem per posar-la, la podem previsualitzar. Fixem-nos com aquí ens dona dos valors diferents
i nosaltres aquí li hauríem de posar la resposta correcta. Si li posem 7, 8, posem-li 8 per exemple, veurem si ens ho fa bé o no. Li diem enviar i acaba, i ens diu que la resposta correcta és 7,95, però com que tenia una tolerància ens agafa 8 com a correcte. D'acord? Fins aquí la pregunta enumerada.